Ara estem amb el Joan Salvany, el director gerent de la Mancomunitat Tegar del Garraf, un espai ubicat al municipi de Vilanova i la Geltrú. Joan, quins són els orígens de Tegar? Tegar té els orígens a l'any 1970, de fet l'any que ve farem 50 anys, quan la iniciativa dels pares de la comarca va portar a la creació del Patronat Municipal per la Discapacitat, que era un col·lectiu a nivell de Vilanova que es preocupava per les persones amb discapacitat intel·lectual i que posteriorment va passar a ser una mancomunitat comarcal que presta atenció a les persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental. I quines són les línies d'actuació i de prestació dels serveis? Com a prestació de serveis, nosaltres el que fem, la nostra missió és donar suport a les persones amb discapacitat intel·lectual o malaltia mental, i per fer això ho fem en tots els seus àmbits de la vida. Llavors, tenim dos grans ventalls, diguéssim, que un és el Centre Especial de Treball, que és una empresa normalitzada que funciona amb persones amb discapacitat o algun tipus de diversitat funcional, que emplea 140 persones i que són persones que reben un suport pel treball, o sigui, amb una relació laboral, diríem. I per altra banda tenim un centre ocupacional i uns serveis residencials on tenim persones ateses, persones que no tenen capacitat laboral, però que necessiten un grau de suport potser més extens. En aquest cas tenim 128 persones ateses. I llavors, finalment, els serveis residencials donen cobertura a gent que està amb algun de tots dos serveis, o sigui, o bé gent que sigui ocupacional o bé gent que sigui amb una relació laboral, i aquí tenim 55 persones ateses amb 2 residències i 5 pisos en un programa de suport. Diguéssim que hi ha diversos models d'habitatge en funció de les necessitats de suport que requereix la persona. Llavors, en total, quants usuaris es beneficien d'aquests serveis? 240 dels diversos ajuntaments de la comarca del Garraf. I de qui depèn la Mancomunitat Tegar? La Mancomunitat està formada pels ajuntaments de la comarca del Garraf. Tenim un ple que funciona amb els alcaldes i alcaldesses de la comarca i és l'òrgan de govern. Llavors, cada cop que hi ha un canvi municipal, renovem els patrons, diríem, que són els ajuntaments. Som una entitat pública, però que té un funcionament, diguéssim, orientada al sector privat en molts casos. Els patrons són peça clau en tot el funcionament, perquè sense el seu suport és molt complicat tirar endavant una entitat com la nostra. Llavors, com diries que es finança Tegar? Tegar té una estructura de finançament molt senzilla. La part que et deia que era assistencial són serveis que estan concertats amb la Generalitat. Les residències tenen convenis de concert i nosaltres rebem un mòdul que ens paga la Generalitat i l'usuari copaga una part. Amb el centre ocupacional, que és l'altra part, diguéssim, de la gent assistida, també funcionem per uns mòduls, i això vindria a ser el 50% dels ingressos. L'altre 50% prové de les vendes que fa el propi Centre Especial de Treball amb serveis que presta, com tots coneixeu la jardineria, serveis industrials que prestem a indústria com a indústria auxiliar, com a externalització de processos de fàbriques que hi ha per la comarca o fora de la comarca, i els serveis de missatgeria. I ara darrerament hem obert una línia de neteja d'edificis. Pensa que el pressupost global de l'entitat se'n va als 6 milions d'euros anual i els ingressos són meitat.